Ei! Ei! El sabent aquell que diu que era... No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem del matí a la nit. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. La cambrera, pixant a l'ampolla del vi. El rei de Dinamarca, rascant-se les aixelles. No hi havia a València dos cames com les teues. Estellers és sensualitat. És 2.0. Passió. És humor. És sexe. És viure.